el que fan és presentar un projecte, si se'ls aprova el projecte, dissenyar el seu propi vaixell, construir-lo i després fer-lo que navegui. I posteriorment ser capaç de fer un recorregut de demostració, que és el que farem avui. No només tenen la part de disseny amb ordinador i càlculs, sinó la part de construcció, amb l'ofici, que tenen mestres de taller i tal. I una mica és buscar l'enfrontament aquest Oxford-Cambridge amb REM, doncs, a nivell d'escola, de tècnica. La veritat que hem tingut molta autonomia. Ens pensàvem que ens ajudarien una miqueta més, potser els professors, però al final vam veure que era bastant nosaltres, que havíem de tirar del carro, i la veritat que ens va anar molt bé. De fet, són quatre mides essencials i aleshores, doncs, tota la resta és tècnicament lliure, tecnològicament oberta i a veure que guanyi el millor. Primer vam fer el motlle, després en fibra de vidre vam fer el casc, després vam posar-hi amb les veles, tot el que és les parts de tota la quilla, l'orsa, els timons, tota l'electrònica i després ja practicar. És molt gratificant veure que una cosa que has dissenyat tu la pots portar a terme i al final pots fer regates com la d'avui. Realment he après moltíssim, o sigui, una passada. Quan tu realment fas les coses i busques i t'informes, és quan de veritat aprens. I alguns dels estudiants que han estat aquí o han estat a l'organització ja estan fent coses a dintre dels vaixells de competició. Alguna vela i algun timó ho patiran, però és la vida. La volta al món té això, encara que sigui petit.